La preservació del patrimoni i la participació ciutadana han centrat una xerrada organitzada per la plataforma Aturem l'Enderroc, Salvem l'Artesà. Ha estat el casal cívic Logaité, on s'han exposat les experiències de recuperació de dos espais escènics de Barcelona, el Teatre Arnau i la Sala Beckett, amb què l'entitat s'emmiralla per reclamar un procés alternatiu a la reconstrucció plantejada a l'edifici centenari del nucli antic. Es podria fer, jo crec que és un tema més de voluntat política, perquè bueno, a nivell patrimonial pues té elements patrimonials que s'haurien de recuperar, tal com els té l'Arnau. Potser no tant de pedra, però sí que de memòria, que és una cosa que reivindicaven nosaltres, no? Posar al mateix nivell la memòria popular de l'Arnau a la memòria patrimonial que pot tenir, no? A la part constructiva. Hi ha un problema, com sempre, de saber no només respectar la memòria històrica, que és evident que s'ha de respectar, sinó de donar-li valor i de que els espais que havien tingut un ús determinat, entendre'ls, estimar-los i reutilitzar-los una mica amb la mateixa filosofia amb la que havien viscut tants anys. Dos exemples que han servit per fer paral·lelismes amb el cas de l'Artesà i amb què s'ha volgut remarcar la importància de preservar el patrimoni que resta la ciutat. Després de que al llarg dels anys s'hagin enderrocat moltes masies, s'hagi abandonat l'antiga zona industrial del nord de la població, s'hagin enderrocat un altre edifici de l'Antoni Pasqual, del mateix arquitecte que l'Artesà, que era l'antic escorxador, es va enderrocar per construir el cèntric. Ara es vol enderrocar aquest edifici, que és ara mateix el més important i el patrimoni de més valor que té, a molts nivells, a nivell sentimental, a nivell d'arts escèniques, a nivell cultural. En aquest sentit, a la xerrada també s'ha destacat el paper que ha tingut la implicació ciutadana en la recuperació dels espais escènics. Obrir el debat des de la transparència de les possibilitats que hi ha. No? No val dir vols rehabilitació si no, vols enderroc si no saps realment què es pot fer, quines possibilitats hi ha. Donar veu, donar visibilitat a altres maneres, no? Que creiem que és el primer pas que hauria d'haver fet l'Ajuntament si volia fer un procés participatiu i donar peu a que aquest centre, que és de tota la ciutadania del Prat, que ho decidim entre totes, no? La plataforma s'ha ultimat la publicació que realitzarà a partir del Verkami que va dur a terme el passat mes de març.